Plaça Revolució, mira. Casals, nani. Llar i oportunitats, Hem anat a buscar diamant lot, però després hem decidit tornar a baixar, perquè són molt originals. La Clara i jo portem moltes hores sentades en aquest banc. Bueno, estàvem al del costat, és que quan hem arribat estava ocupat, llavors. Bueno, total, Hola. que estem aquí parlant de futurs plans, de... L'Ada va coixa. Jo vaig coixa, em fa mal Som al genoll... pobres. Som pobres, no tenim futur... I ens anirem de viatge a Barcelona. Ot, no t'has vist la càmera? Que s'està a punt de caure el mòbil, no veieu? Volem anar de viatge a Vidreres. Perquè no ens podem permetre res més. Era passar gent. Bueno, total, que volia un vídeo. Ui, el Pol. Ah, no. Sembla molt allò. Però molt, S'ha fet un home que sembla el Pol. Hola, Pol! No, cervesa no, gràcies. I ja està, no? No, cervesa. I ara anirem a Boulevard i ens ho passarem molt bé. Sí, veurem molt. estem pensant en anar a Boulevard. O a Però tornarem d'hora, rotllo 12:30 màxim. Com són les 12? Que em deixin sortir gratis, també, saps? Sí. Que ens posin sello i tornem demà. Quan algú està fumant coses, substàncies Exacte. estupefaents aquí al costat. Se m'està cansant el braç. Ja, aguanto jo i tapo la càmera. Ai, que Ai, el dit! Molt bé. Bueno, crec que aquest vídeo ja no em pot donar més. No, bueno, que ens veiem aviat, Fem un panorama de la plaça. Va, que vinga. us estimem molt. Què estem fent? Panorama de la classe, de la plaça. Vale, es veurà una puta merda. Això és el que es veu. Eh! Un moment, Perquè la dona es manté molt quieta, saps? I això, bueno, que adéu. Adéu, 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 adéu. És com els teletubbies.